La previsió de l'oratge per este divendres dia 6 de novembre tindrem cel poc ennuvolat o aclarit, tendint a intervals de núvols baixos en els litorals. Les temperatures amb pocs canvis i el vent variable fluix. Quant a les temperatures, Requena tindrà avui una màxima de 10 i una mínima de 8 graus, Ontinyent màxima de 21, mínima de 12, Gandia màxima de 21, mínima de 14 i València tindrà una màxima de 22 i una mínima de 13 graus.